Jo d'història no en sé. Només et puc parlar de les coses que he viscut en primera persona. D'això sí que et puc parlar. A través del teatre o la meva novel·la i tot això, fa reflexionar la gent. Només em quedava la meitat. La meitat estava cremada, però jo estava molt orgullosa de la meitat del cabell. La meva gran sort va ser que una família catalana, de forma altruista, solidària, m'han acollit a casa seva. Això és el que ha fet que la meva vida canviï, perquè si no fos per aquesta família, ara, jo com altres immigrants, podria estar al carrer dormint i que ningú m'escoltés. Com el corrent sortarà del temps. És una dona afganesa, que ara té 30 anys, que durant 10 anys de la seva vida es va fer passar per noi en el règim dels talibans, durant el règim dels talibans per poder mantenir la seva família, perquè les dones, com és sabut, no podien treballar. És una experiència molt dura, però és una experiència que mira cap al futur i que el balanç és positiu. La cosa no és tan fàcil com eliminar un gran suposat enemic. Em fa molt trist que moltes joves em diguin que quan li diguis que sóc d'Afganistan, que diguin Osama Bin Laden, drogues, marihuana, burka, que vegin que doncs, a l'Afganistan hi ha gent com la Nàdia, hi ha gent que m'estan ganant, tenen estudiar, aprendre, treballar de forma com ho feu vosaltres. Jo pensava que tinc tot controlat. Per cada persona el seu país és el seu paradís. Si no m'hagués caigut bomba, si hagués tingut la meva llibertat no estaria aquí. Aquestes persones que han deixat amb molta dol, amb molta tristesa a la seva terra, han vingut aquí. Si no li acollim amb braços oberts, si no li donarem possibilitat de formar-se, de treballar i tenir una autorealització correcta, no podran estar a la seva terra, no podran tornar a la seva terra. Que si lluites, si tens perseverança, pots fer un canvi a la teva vida, a la teva vida de família, i després del teu país. Jo sé què vol dir veure la teva ciutat destruïda. A Kabul era ple de cases abandonades.